Malgrat estigui al contrari, un dels punts més forts d'Akira Toriyama a l'hora d'escriure Bola de Drac era la seva coherència a l'hora de desenvolupar combats i personatges. En aquest canal s'analitzarà des d'una perspectiva enfocada exclusivament en el manga, l'única font canònica, i comprovarem com sovint les guies oficials no entenien l'obra i la feien semblar molt pitjor del que era en realitat. Benvinguts! Tot i que pel títol no ho pugui semblar, aquest vídeo està estretament relacionat amb els viatges temporals de la saga Cèl·lula i pretén resoldre un dels misteris sobre els que més especulació he vist en canals de Bola de Drac. Però comencem pel principi. L'atac del Kaito és una de les tècniques més temibles de tota la sèrie, permetent a l'usuari multiplicar el seu poder exageradament, però també és una arma de doble fil. Si es fa servir per multiplicar el poder més cops del que el cos pot aguantar, el destrossa. Aquesta és una tècnica que requereix un control absolut del ki, al nivell més alt imaginable, i és per això que només el Goku l'acaba aprenent i que no la pot emprar en combinació amb el superguerrer. Transformació que implica una agressivitat innata fins i tot quan està dominada al nivell més alt, cosa que afecta precisament el control del ki. Però no només el control del ki afecta l'efectivitat de la tècnica. El nivell de l'atac del Kaito que el cos aguanta està estretament lligat amb la capacitat física de l'usuari, també. El Goku, a la Terra, no podia aguantar atacs del Kaito superiors al doble sense prendre mal, mentre que Namek acaba fent servir l'atac del Kaito per 10 de manera sostinguda durant bona part del combat contra el Freezer sense patir un desgast evident, arribant al per 20 quan la situació ho va requerir. Però, i si us digués que a part de les conseqüències evidents, també n'hi hagués de pitjors i més amagades? A continuació us presentaré la meva teoria pel que fa a la malaltia del cor del Goku, que crec que justifica els fets descrits al manga i, de passada, resol a la perfecció diverses incògnites referents als viatges temporals que no he vist explicar a cap altre canal. Fixem-nos en el següent detall de les diferències entre les línies temporals. A la línia temporal original, el Goku va emmalaltir del cor abans del que ho va fer a la línia temporal que segueix la història. Això vol dir que algun dels canvis provocats pel Trunks al seu viatge va afectar el Goku de tal manera que li va permetre aguantar la malaltia més temps sense presentar-ne els símptomes. Hi ha un altre detall de vital importància. Quan el Vegeta salva el Goku de l'A-19, fa l'observació que l'estrès que provoca la transformació en superguerrer ha empitjorat la condició del Goku, proporcionant-nos la pista clau per resoldre aquest misteri. Si l'estrès fa que la malaltia empitjori i el Goku havia entrenat molt més com a superguerrer per preparar-se pels androides del que ho hagués fet a la línia temporal original on no era conscient de l'amenaça, com és que emmalalteix més tard? Quelcom havia de passar durant el combat contra el Cold i el Mecha Freezer de quan el Trunks no hi va intervenir que fos molt pitjor que totes les transformacions en superguerrer extres que hagués fet el Goku entrenant. I això només hi ha una cosa que la pugui provocar, si més no, el Son Goku. L'atac del Kaito. Per com parla el Freezer al seu combat contra el Goku, el seu pare té un poder que vindria a ser entre un 25 i un 50% del que tenia ell, si més no, a nivell ofensiu. Això posaria el rei Cold en un punt on, de lluitar seriosament, superaria clarament el poder d'un superguerrer desentrenat com el Son Goku quan torna de Yardrat, forçant-lo a recórrer a l'atac del Kaito per poder-lo superar. Sabent com és el Goku, se'm fa impossible imaginar que els matés tan ràpid com ho va fer el Trunks. Segurament el primer que hagués fet és explicar al Freezer que ara no tenia ni una fracció del poder que tenia a Namek, i amb aquest malentès resolt, és evident que el rei Cold es deixaria d'històries i lluitaria destransformat amb tot el seu poder. Per tant, l'escenari d'una lluita brutal entre el Goku i el rei Cold
on el Goku es veu inicialment superat però acaba guanyant via atac del Kaito, em sembla la peça clau per entendre aquest canvi en les línies temporals. Però encara hi ha més. I si en comptes de simplement accelerar-ne els símptomes, en realitat l'atac del Kaito fos el causant màxim de tot plegat? Analitzem en profunditat què en sabem d'aquesta malaltia del cor. Primer, la provoca un virus molt estrany, en el sentit que al present és un virus desconegut, del que no n'hi ha cap cura fins al futur. Segon, només afecta el Son Goku. Ni el Vegeta, ni ningú més, ni tan sols els qui passen els últims dies al seu costat, com el Son Gohan o la Chi-Chi, una simple humana, contrauen la malaltia. Del fet que n'hi hagi una cura al futur, sabem que és un virus de la Terra i que es va anar detectant en altres pacients, fins que hi va haver prou casos com per justificar una investigació. No pot ser que fos un virus de l'espai perquè o bé hagués sigut inofensiu i per tant no s'hagués investigat cap cura, o bé hagués causat una pandèmia a nivell mundial i això no passa en cap línia temporal. Les úniques extincions massives d'humans les provoquen els androides i no cap virus extraterrestre del que ningú no en diu res enlloc. A partir d'aquests fets podem arribar a la següent conclusió. Aquest és un virus que, lluny de ser tan temible com el pintava el Trunks, que no té coneixements mèdics de cap tipus, en realitat és un virus que només afecta a cossos que ja estan dèbils, ja sigui per malalts, per vells, etc. En ser un virus que provoca un atac de cor a cossos que ja estan fotuts, la ciència del present en desconeixia l'existència, precisament perquè en només afectar a cossos malalts, envellits o desgastats, devien considerar que els atacs de cor eren una conseqüència lògica del seu estat i no provocats per cap malaltia. Cada cop que el Goku feia servir l'atac del Kaito, a part del mal extern que es podia curar per mongetes màgiques o altres mitjans, també acumulava un mal intern als seus òrgans vitals, arribant a un punt de no retorn durant el combat contra el Freezer. En estalviar-se el Kaioken que va fer a la línia temporal original per acabar imposant-se al rei Colt, el Goku del present aguanta millor la malaltia, però el mal de fons ja està fet i el virus l'acaba afectant igualment, tot i que força més tard. Això també explicaria perquè el Son Gohan, que va ser al seu costat en tot moment, no va contraure la malaltia ni durant el període que el Goku estava malalt ni en tots els anys posteriors, i també que no se n'hagi tornat a saber res més en la línia temporal que segueix la història, a la saga Buu, per exemple. Immunitzat el Goku gràcies a haver-la superat i abandonat el Kaioken en ser el superguerrer dominat senzillament superior en tots els sentits, també té sentit que del virus no en tornem a saber res. Així doncs, aquesta és la meva opinió sobre la malaltia del Goku i el perquè dels canvis que veiem entre les línies temporals relacionats amb ella. Que l'atac del Kaito tingui aquestes conseqüències també justificaria perquè el Goku l'abandona totalment, fins i tot abans de saber el potencial real que podria arribar a tenir el superguerrer. Potser no sabia del cert fins a quin punt era dolenta aquesta tècnica pel cos, però segur que en certa manera ho intuïa, i és per això que tan bon punt troba una alternativa viable la parca per no tornar-la a fer servir mai més. I és que, al cap i a la fi, una tècnica que et permeti aconseguir un poder tan per damunt del que tindries normalment, em sembla lògic que tingui unes conseqüències més fatals que el simple desgast del moment. Si diferències del 20% ja són determinants, duplicar el poder, un increment del 100%, ja és una diferència abismal, i ja no diguem multiplicar-lo per 10 o per 20. Sincerament, tot i que hi ha part d'especulació, sí que crec que la relació entre l'atac del Kaito i la malaltia és intencional per part de l'autor. Que el Vegeta relacioni l'estrès del superguerrer amb l'acceleració dels símptomes és una pista que ens dona el Toriyama, i si lliguem caps amb les diferències entre línies temporals i l'ús potencial de l'atac del Kaito, crec que és evident la relació causa-efecte. Que ningú més contregui la malaltia també és una pista clau.
Perfectament podien haver fet emmalaltir la Chichi del futur o algú més per demostrar-nos com de terrible era el virus, però en canvi només afecta el Son Goku. Una altra pista de l'autor que ens assenyala que el virus potser no era tan terrible de per si i que hi havia quelcom més. L'estil ambigu d'escriure del mestre Toriyama funciona també perquè ens sap donar els detalls imprescindibles per poder lligar caps i alhora la llibertat per poder-los lligar de la manera que ens sembli més convenient. Aquest art el dominava com ningú, i això feia que obres aparentment senzilles amaguessin molts més detalls dels que podia semblar a primera vista, com és el cas de Bola de Drac. Espero que hagueu fruit del vídeo i que ens veguem als propers. Salut!